I res, ara ja tenim 19 persones connectades, o sigui, ens donarem un minutet més i us presento una mica el webinar i també els ponents que tindrem avui. Molt bé, perfecte. Doncs, si us sembla, començarem ja, que ja hi ha forces persones connectades, que tothom està sent molt puntual. Bon dia a tothom, jo soc Elisenda Casanelles, la directora d'operacions del CIMTI, i avui estem en aquest webinar que es titula Empoderar per tractar, tecnologies disruptives pel tractament de la salut mental. Aquest és el tercer webinar d'un cicle de webinars que hem fet en els darrers mesos entorn a la salut mental, perquè és el repte que des del CIMTI llançarem aquest any. L'hem estat treballant amb més de 40 experts i per parlar de la temàtica, donar visibilitat a problemes, a necessitats, a solucions, hem fet aquests cicles de webinar. Abans de començar, però, deixeu-me que faci una breu introducció per a aquells que potser no sabeu exactament què és el CIMTI. Deixeu-me que digui amb dues frases. El CIMTI és un acrònim de Centre per la Integració de la Medicina i les Tecnologies Innovadores i és un centre que té com a missió impulsar projectes innovadors en l'àmbit de la salut i social perquè les innovacions d'ampli impacte puguin arribar al sistema i la ciutadania se'n pugui beneficiar. Per tant, ens considerem al servei dels emprenedors innovadors del sector salut i social d'aquí de Catalunya. Llavors, amb aquest objectiu, el que fem és llancem unes crides, unes convocatòries, als quals els innovadors es poden presentar, avaluem i seleccionem un determinat número de projectes i aquests reben una sèrie de serveis per ajudar-los a avançar en el cicle de la innovació en salut, que li diem nosaltres. Tenim una metodologia específica que hem adaptat del CIMIT de Boston i d'aquesta manera el que fem és que els projectes els acompanyem en el seu creixement per tal que s'apropin més a mercat. El CIMTI és un projecte, és una iniciativa singular de Fundació Laitat i comptem amb el suport del Departament de Salut i de l'Aquas i tenim també col·laboracions estratègiques amb el CIMIT de Boston i amb el Healthcare Living Lab Catalonia i amb la Fira de Barcelona. Llavors, dit això, si us sembla, dir-vos també, abans de començar, que aquest repte sobre salut mental l'hem estat treballant durant aquest primer semestre del 2021 i que esperem poder fer una presentació pública de cara al setembre, amb el suport també del Departament de Salut, però que bé, mentrestant, és una temàtica que tothom en parla molt per tots els efectes que la Covid ha tingut en salut mental i que, per tant, en cada webinar que hem fet hem vist que hi ha hagut interès i, per tant, abans que llancéssim el repte hem considerat que era interessant ja començar a parlar d'aquesta temàtica i una mica per això el webinar d'avui. Seguidament us presentaré, avui tindrem a 3 ponents, que són l'Edgar Jorba d'Aimentia, l'Adrià Meceire de Renalize i la Maite Garolera del CST. Llavors el que farem, la dinàmica serà que us els presentaré un amunt, cada un tindrà 5-7 minuts per fer una presentació del seu projecte i després ens obrirem totes les pantalles per fer una ronda de preguntes, de debat, en el qual podeu posar les vostres preguntes aquí a la part de preguntes i respostes o en el xat, també, si voleu, és millor preguntes i respostes, i les anirem dient en veu alta, intentant obrir un debat que pugui ser d'interès per tothom. Llavors, ara, Edgar, si vols, obre tu la càmera, que et presentaré, ja podràs fer aquí el tenim. Perfecte, doncs us el presento. L'Edgar Jorba va estar treballant per la clínica Levit al Centre Mèdic Tecnon, al repartiment d'R+D+I, per la psicologia clínica. Allà vas dur a terme projectes d'investigació i aplicació de noves teràpies en l'àmbit de la salut per la psicologia. També vas estar treballant en projectes d'investigació per la salut mental amb Cypcode, Report Suite, i la col·laboració amb la clínica privada és el que et va fer posar de manifest la gran ineficiència dels processos utilitzats actualment en el sector de la psicologia i la gran necessitat de comptar amb eines digitals que redueixin el nombre de preguntes, les entrevistes, mantenint o millorant la seva eficàcia. I això va semblar la llavor perquè Aimentia redactés i implementés els qüestionaris intel·ligents d'Aimentia Health, que és una mica el que ara ens explicaràs. Per tant, jo ara trec la càmera i et deixo 5-7 minutets perquè ho puguis explicar en detall. Gràcies per participar, Edgar. Moltíssimes gràcies. Bé, doncs m'agradaria
començar la meva aportació fent una breu introducció al que és la pandèmia invisible, que és la salut mental, que podríem dir que també és un dels grans motius del naixement d'Aimentia. És un problema que afecta a una de cada 4 persones en el món, on molts d'ells no arriben a l'ajuda professional, la gran majoria per estigma, on hi ha un 50% d'error diagnòstic, que és com tirar una moneda a l'aire i veure si surt cara o creu, i més del 43% dels pacients abandonen la teràpia, majoritàriament per falta d'adherència o per un mal rapport amb el seu professional. És un problema creixent que ja alertava l'OMS el 2003 i que la Covid encara ho ha accentuat molt més. Aimentia és una startup catalana de salut digital amb solucions d'intel·ligència artificial pels professionals i pacients de la salut mental. Unim al núvol les eines de telemedicina juntament amb mòduls d'intervenció, avaluació i analítica amb eines clíniques assistides per intel·ligència artificial. Això millora l'eficiència, la precisió i la capacitat dels nostres especialistes, alhora que atenem d'una forma molt més personalitzada i predictiva als pacients. Per poder millorar aquest state of the art, és necessària una transformació en el paradigma de la salut mental i per això en Aimentia treballem en un model híbrid que es basa en trasdiagnòstic, en què la nostra unitat de llenguatge és el símptoma, per poder treballar amb variables dimensionals sobre la part categòrica de la patologia, per exemple, biomarcadors, genètica, detonants, entorn social familiar, etc. Capturem informació molt més propera a la realitat clínica del pacient i així trencar amb les limitacions del model diagnòstic tradicional. Això ens permet ser molt més reactius en atendre els canvis o tendències de la societat, identificar variables del per què hi ha perfils que són idèntics patològicament parlant i reben una resposta diferent al tractament, o també durant períodes de confinament, és un exemple, durant períodes de confinament de pandèmia d'aquests últims mesos, hem pogut enregistrar nova sintomatologia atípica en els manuals i nodrir el flux de dades amb el que treballen els nostres especialistes. Un procés que tradicionalment trigaríem entre 5 i 7 anys en què es convertís en informació que entra dintre els manuals. La plataforma és una suite d'eines que, a més de generar aquesta analítica i suggerència constant assistent al professional, que mai és un substitutiu, això és molt important remarcar-ho, mai és un substitutiu, sempre lidera el professional tota la intervenció i supervisió, permet personalitzar activant mòduls, jocs, avaluacions, controls, etc. Automatitzar processos per agilitzar el workflow de l'especialista i que pugui dedicar molt més temps al que realment importa, que és el seu pacient. Ofereix eines interactives, materials d'autoajuda, activitats per aprendre noves estratègies i guies per tenir informació fiable al llarg del procés terapèutic. Amb elles, el pacient pot fer un seguiment sobre el seu estat, sempre supervisat pel seu professional de la salut mental, així com informar-se i progressar al seu propi ritme. És important entendre la vulnerabilitat dels pacients que arriben al servei, que venen des d'un anonimat, normalment, donat l'estigma que existeix en salut mental. I la importància de treballar aquest primer pas o aquest primer pont amb les associacions que col·laboren per tal de generar seguretat, transparència i allunyar intrusisme professional en un model que no precaritzi el col·lectiu sanitari, imposant tarifes o transaccions de mercat que augmenten i dificulten encara més l'accés democratitzat a aquesta atenció. Aimentia ha creat un procés d'inclusió digital sota el comitè ètic intern que tenim per tal de donar una representació justa als algoritmes d'intel·ligència artificial a totes les persones independentment de la seva raça, sexe, idioma o religió. Indicadors que només es contemplen per personalitzar les eines i teràpia amb l'objectiu d'augmentar l'eficàcia terapèutica dels tractaments amb una solució a la butxaca del pacient. La tecnologia és l'aliat per generar més canals d'informació clínica, reduir els errors humans i augmentar la velocitat dels processos amb perfils de risc o amb major severitat. Bé, com humanitzem tot aquest procés? Com apoderem el pacient? Totes les eines, els mòduls, tot el que és Aimentia s'ha desenvolupat i validat tant amb l'equip clínic que lidera el doctor Eduard Vieta, cap de Psiquiatria i Psicologia de l'Hospital Clínic de Barcelona, com associacions i institucions de pacients com AISME, que ens ajuden a adequar tots els materials i millorar l'adherència. Afegim models de gamificació, fem proactivisme més enllà de consulta per trencar amb l'estigma i generar un pont a l'ajuda real i, sobretot, de forma pedagògica, per ajudar a fer aquest pas. Aimentia s'ha creat entre professionals i pacients i així seguirà, perquè, si em permeteu, apoderar els nostres pacients passa per reforçar i modernitzar les eines dels nostres professionals, per tal de reduir la pèrdua d'informació
generar empírica de contrast i defensar models vius que depenguin en gran part de les tendències que golpegen la nostra societat, que no és més enllà que escoltar el pacient o escoltar-lo millor. No té cap sentit treballar en salut mental fent plantejaments estàtics amb eines obsoletes. La col·laboració amb altres institucions, la formació de noves generacions i la innovació són la clau per fer front a la pandèmia invisible que, malauradament, fa molts anys que tenim entre nosaltres. I el món tendeix a solucions digitals i l'ús de la intel·ligència artificial amb la finalitat d'augmentar l'eficiència a l'entorn sanitari. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Edgar, per la presentació. Ha sigut molt interessant. Ara després farem unes preguntes, però primer anem a passar al següent ponent. Si et sembla, pots tancar la càmera tu i, Adrià, la podries obrir tu ara. Perfecte. Doncs presento breument a l'Adrià, que és cofundador i CEO de CreateSense Health. Tens sòlida formació en negocis i gestió de projectes, ets un empresari que ha treballat anteriorment a Linkcare Health Services, que és un spin-off de l'Hospital Clínic, en el grup Nanosensors, com a investigador en immunosensors de la Universitat Rovira i Virgili, a l'Institut d'Investigació Sanitària Pere Virgili, com a investigador en àrees de metabolisme i arteriosclerosi. Et vas graduar en biotecnologia, també a la Rovira i Virgili, seguit d'un màster en nanociència, materials i processos, i un màster en gestió i creació de negoci basat en tecnologia innovadora per la Universitat de Barcelona. Doncs fem el mateix, Adrià. Tanco la càmera i et dono això una estoneta perquè puguis explicar més en detall el vostre projecte que feu. Perfecte. Sí, gràcies per la introducció. Sí, jo sóc el típic cas raro on comences sent biotec i fas una mica de recerca, veus que la recerca està guai, però dius, ostres, vull anar més a mercat, no? I al final canvies el lado oscuro de fuerza, no? I comences a fer més negoci, business plans i bueno. Veieu la pantalla? Sí? Em pots confirmar? Sí, ho veiem tot bé. Vale, perfecte. Sí, doncs us presentaré una mica el projecte en el que estem treballant ara mateix. Nosaltres, des de CreateSense Health, som un spin-off de la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona i ja portem cert temps, perquè vam constituir 2017 i portem diferents projectes dintre del que seria l'empresa CreateSense. Un més enfocat a trastorn bipolar, que és el que avui parlarem, l'altre més a un sector més renal. Per això tenim col·laboracions, per exemple, com amb la Fundació Renal Íñigo Álvarez de Toledo. Entenc que tots els oients deuen ser catalans o castellans. Crec que no hi deu haver problema, que el faci en català, o sí? Jo, com veus, he decidit que parlava català perquè tota la comunicació l'hem fet a català, així que sí, jo crec que per la llista d'assistents que hem controlat entenc que el català... Si algú té algun problema que m'ho digui, que puc canviar perfectament. Ho podeu dir pel xat i jo aviso l'Adrià. Perfecte, molt bé. Mentrestant segueixo en català, si no hi ha cap problema, i si no, canviem en un moment donat, no hi ha problema. Hem passat per diferents programes d'acceleració, hem estat per Boston, hem validat una mica el nostre tipus de dispositiu a Estats Units i hem aconseguit ja certes subvencions d'aquí d'Espanya, sobretot Neotech Retos, que són les més grans, o la d'AT Health, per exemple. I nosaltres ara mateix ens estem focalitzant en el problema de trastorn bipolar, que és una causa molt gran al món i que hi ha molta afectació, 2,4% de la població global està afectada per algun grau de trastorn bipolar, com bé sabreu, el trastorn bipolar té diferents graus i hi ha de més severs, on hi ha episodis més maníacs més sovint, i hi ha altres que no són tan que no afecten tant. Llavors, la població la que anem és gegant, estem parlant de 184 milions de persones afectades per trastorn bipolar i, com bé sabem, el liti és un dels gols estàndards com a estabilitzadors, perquè el problema que tenen normalment no són aquests atacs episòdics, no són atacs, perdoneu, són episodis maníacs o episodis aguts on hi ha canvis de comportament. Aquest canvi de comportament molts cops es pot atenuar utilitzant tractaments de liti, com és en el cas que ens atany. I en aquest cas nosaltres el que volem fer justament és això, és anar a targetear aquest liti en el tractament que es fa normalment en aquest rang terapèutic. Hi ha un rang terapèutic molt estret on s'han de tenir molt ben controlats aquells nivells de liti per a aquest pacient bipolar. I aquí és on intentem d'entrar nosaltres, fer una eina de diagnòstic per poder controlar d'una forma més segura o més específica el liti en aquest tipus de pacient en trastorn bipolar, que es pugui fer aquesta anàlisi directament des de la mateixa consulta del metge o des de la mateixa casa del pacient, empoderant així el pacient i que pugui fer ell mateix els propis anàlisis i donar més accessibilitat, donar una facilitat a l'hora de poder saber quin és el teu grau de liti o quins són els teus nivells de liti per poder estar dintre aquest rang terapèutic, que si et passes és tòxic i que si estàs per sota no està ben protegit.
Per això estem desenvolupant aquesta solució, no? Un dispositiu que a través d'una simple gota de sang tu pots fer un anàlisi de liti, que és aquest sensor de paper integrat en aquestes càpsules que podeu veure aquí, i tot això dona un sistema electrònic amb aquesta càpsula que al final el que fa és poder fer una mesura molt senzilla de liti des de qualsevol lloc. Ara mateix estem passant del que seria el sistema convencional, el gran sistema laboratori, on tu necessites cert volum de sang, necessites enviar-ho, que hi hagi un especialista darrere, no? A un sistema com el que estem fabricant nosaltres, que és un sistema de sensors de papers integrats en càpsules que automatitzen tot aquest procés perquè al final el pacient pugui fer l'anàlisi d'una forma molt senzilla, reduint també els costos. Hem fet un assaig clínic, són poques mostres i això és el que estem intentant de millorar ara, no? Intentar fer un segon assaig clínic amb més quantitat de mostres, sobretot específicament amb liti, amb diferents entitats amb les que estem treballant, i sí que és veritat que estem en procés de protecció d'aquesta tecnologia i que hem vist que funciona i que té cert sentit. Tot això ho estem integrant, com us he dit, en prototips que al final puguin arribar al pacient, no? Aquest va ser el primer que vam fer, veieu aquí un prototip bastant rudimentari, però després ja estem passant a un més avançat, no? Que és aquest que ja estàvem parlant de les càpsules, on al final el que tenim és la integració de que cada càpsula pot fer una mesura d'un marcador i, com bé us he dit abans, estem intentant integrar diferents projectes en el que seria el core de l'empresa, no? Que al final el nostre core és el desenvolupament de tecnologia. I aquí és on arriba, per exemple, les sinergies que hi pot haver entre liti i creatinina, perquè molts cops els pacients que pateixen de trastorn bipolar i a causa, a més a més, de la toxicitat del liti, no, poden tenir problemes renals, i aquí és on hi ha un mix entre els dos projectes que estem muntant, que els dos tenen cursos paral·lels però que en algun moment arribaran a divergir, no? A convergir en un mateix, i intentarem de fer la integració, no? Que tu puguis tenir en la mateixa gota de sang diferents tipus de marcadors integrats en el mateix cartutx, no? Mercat és gegant, o sigui, ja he parlat de la quantitat de gent, no? Però perquè es fa una mica dels costos que suposa el trastorn bipolar a nivell més europeu i estadounidense, no? Que és on hi ha més accés a dades. I també una mica el nostre focus. Nosaltres anem a que tu puguis tenir aquest dispositiu dintre de la mateixa consulta i que el metge, en quan arribi el pacient, puguis fer la mesura de liti, puguis comprovar com estan els nivells i si s'ha de fer algun retoc d'aquesta mesura, o a la mateixa casa del pacient, on és el mateix pacient al final que fa l'anàlisi, s'empodera de la seva malaltia i és capaç al final, no, de donar solució a problemes que pugui tenir com a episodis aguts o als seus familiars, no? No sempre estem parlant del pacient, sinó també tot el sistema que l'envolta al voltant, la família, no? O el sistema de salut que l'estan cuidant. Tenim competidors, nosaltres sobretot anem a aquest punt de l'inflexió del valor del cost, no? El cost per anàlisi, el cost per dispositiu, i al final connectar aquesta plataforma entre pacient i metge perquè hi hagi certa interacció on el pacient sigui capaç d'empoderar-se, anar al metge amb uns resultats que ja té i perquè té un problema real, no només que sent que està en procés, sinó que a més té un valor de liti que demostra que hi ha problemes, ja sigui de toxicitat, no? O problemes de que no està ben protegit. Model de negoci crec que és bastant comú el fet de tu vens per cada cartutxo, no? I el cartutxo és el que cobres per ell. I aquí hi ha una part important, sobretot a l'entrada de mercat, als nostres dispositius, no? Que és el tema del marcatge CE i l'FDA, que són al final els marcatges, com et classifiques perquè tu puguis arribar a vendre aquest tipus de dispositius tant a Europa com als Estats Units, no? I ho poso aquí perquè potser pot ser una discussió després, no? De com de fàcil o no pot arribar a ser el fet d'obtenir un marcatge CE o un marcatge FDA en un dispositiu mèdic com seria el nostre, classificat com a classe B, classe C, depèn de quin tipus d'usuari sigui, però bueno, ho deixo aquí perquè ho tinguem. No vull despedir-me sense comentar l'equip, que em sembla que hi ha unes quantes persones de l'equip també veient el webinar. Llavors, som aquí multidisciplinar, desenvolupament de producte, més en desenvolupament sobretot de la membrana química, no? Que és la base d'aquest sensor de paper, que és al final la part selectiva i és el core. És al final la nostra tecnologia i més gent de part de negocis com advisors, com el doctor Campistol, per exemple, d'Hospital Clínic. I dir-vos simplement que obrirem ronda a finals d'any, encara no la tenim muntada, però per si algú està interessat en el seu moment en el nostre projecte, que sapigueu que l'obrirem a finals d'any i serà de 800.000, el més segur. Així que moltes gràcies, Elisenda, per deixar-me explicar el projecte i, si vols, fem pas al següent. Perfecte, moltes gràcies, Adrià. Molt interessant. Jo el conec més aquest projecte perquè més li donem impuls des del CIMTI des de fa uns anys, però la veritat és que des del principi fins ara heu anat evolucionant i sempre que l'expliques és un plaer escoltar. Així que moltes gràcies. Merci. Doncs dit això, ara tu apagar la càmera, Maite. Perfecte, quina eficiència. Doncs us presento a la Maite Garolera, que si sou del sector probablement la coneixeu.
És doctora en psicologia, especialista en psicologia clínica i experta en neuropsicologia. És màster en e-health de la Salle i en la direcció d'institucions sanitàries de l'Autònoma. És la responsable de la unitat de neuropsicologia de l'Hospital de Terrassa, del CST, i director del grup de recerca Cervell, Cognició i Conducta del CST. En aquest hospital també és tutora de formació dels psicòlegs interns residents i en tasques de representativitat és la presidenta de la Societat Catalana d'Especialistes en Psicologia Clínica i de la Societat Catalana de Neuropsicologia, i, a més, forma part del Consell Assessor del Pla Director de Salut Mental i Addiccions. També és membre de la Comissió Nacional de l'Especialitat en Psicología Clínica i ara actualment és investigadora principal del CST en diversos projectes relacionats amb solucions TICs de persones amb edat avançada, com pot ser Tactiva, Infinity, Smart4 i Rememory. Igualment coordina projectes relacionats amb l'estudi de la neurobiologia i de l'obesitat i, a més, recentment lideres també un projecte sobre les alteracions cognitives i emocionals de la Covid persistent. Quasi m'he quedat sense aire per dir aquesta ressenya, però bé, dit això, et deixo que puguis fer la teva presentació i després ja comentarem en detall. Gràcies per participar, Maite. Gràcies, Elisenda, per convidar-me. Comparteixo pantalla. Confirma'm si la veieu bé. Sí, ho veiem perfecte. En el meu cas és explicar la recerca que fem en el grup C3TCT, que és un grup de recerca que està ubicat dins del Consorci Sanitari de Terrassa. A veure si la puc passar bé, perquè no aconsegueixo passar bé. Així, perfecte. Nosaltres tenim, com explicava ara l'Elisenda, dos grans blocs que són els subjectes de la nostra recerca. Per una part, la part més neurobiològica, però per altra part també tota la part més tecnològica, que vol dir aplicar diferents solucions tecnològiques tant per entendre millor la conducta o recollir millor la conducta i la cognició, com sobretot per poder intervenir i millorar la qualitat de vida de les persones. Aquest és un dels projectes centrals del nostre grup, és un projecte Rememory. Aquest projecte vam rebre el finançament per part de la Marató i el fem juntament amb la Universitat de Barcelona. El target nostre és la millora de la memòria amb la població amb risc per una demència tipus Alzheimer. La solució tecnològica consisteix en crear un programa que es basa en les imatges que recollim amb aquesta càmera que teniu aquí, que fa una imatge cada 30 segons. A través de visió per computador es fan uns algoritmes per poder analitzar totes aquestes imatges i construir un programa d'estimulació cognitiva que apliquem en aquestes persones. Aquests són els resultats sobre l'acceptabilitat de la nostra càmera que hem publicat en revistes científiques indexades i en el que vèiem que hi havia una bona acceptabilitat i que anava més relacionada també amb la gravetat del deteriorament cognitiu. I aquests són els resultats del nostre estudi, veient que després d'aplicar el programa d'intervenció hi havia una millora significativa de la memòria episòdica d'aquests pacients, que era el que nosaltres preteníem. Aquest és un altre estudi. És un estudi en el qual va ser finançat pel programa Horizon 2020 i en el qual participàvem 11 partners, un dels quals érem nosaltres, el CST. L'objectiu era sobretot la millora de la qualitat de vida utilitzant una plataforma digital en la qual teníem des d'elements que com podien ser jocs per estimular, com recordatoris per la presa de medicació, com informació, etc. I en aquest cas, el que nosaltres vam dissenyar va ser un clinical trial, un assaig clínic de 2.000 persones, en el qual hi havia 1.000 persones eren pacients i 1.000 eren els seus cuidadors. En el seu moment era l'assaig clínic més gran que hi havia a Europa, provant una plataforma digital per les persones amb demència. Aquests són resultats que vam tenir, que era que hi havia una bona satisfacció quan vam fer la part d'usabilitat i feasibility. També aquest és un altre estudi en el qual la gent que tenien més coneixement de la tecnologia es beneficiaven més d'aquesta tecnologia, i aquest és un altre dels resultats que tenim fins ara, perquè ara seguim publicant sobre els resultats de l'assaig clínic, en el qual trobàvem una relació entre millor ús de la tecnologia i millora en la qualitat de vida dels pacients.
Aquest és un altre estudi en el qual estem nosaltres com a grup, és un estudi que es diu Infinity. Aquest projecte va rebre finançament d'Aid Health i participàvem 7 partners internacionals amb 2 centres clínics, que un era a Lodz, a Polònia, i l'altre era al CST a Terrassa. L'objectiu d'aquest estudi era en les persones amb deteriorament cognitiu lleu millorar la seva autonomia, i en aquest cas la tecnologia que aplicàvem era l'internet de les coses, era la pròpia ciutat la que donava missatges saludables a les persones amb deteriorament cognitiu a través d'un model de memòria associativa. Aquests són els primers resultats que tenim, que és sobre específicament la tecnologia, i aquests són els resultats encara no publicats pel que feia als beneficis en la cognició després d'utilitzar durant 3 mesos aquesta tecnologia en persones amb deteriorament cognitiu lleu, en el qual trobàvem una diferència estadísticament significatives en proves que valoraven la cognició de forma general. Aquest és un altre projecte, també és un projecte financiat, és un projecte que es diu Tactiva, que està cofinanciat per fons FEDER, i en el qual el que fèiem era l'objectiu era aconseguir dissenyar conjuntament amb la ciutadania una solució tecnològica per millorar un repte social, que en aquest cas és la solitud no volguda. Finalment, de tot això hi ha una solució que és la Tactiva Casal a Casa, que és la que va guanyar la Hackathon, que va ser el mitjà que vam tenir per poder fer que hi hagués aquesta gran participació ciutadana. Aquí teniu unes quantes dades de la capacitat de mobilització que hem fet al voltant de l'aplicació, i en aquests moments nosaltres estem a la fase de disseny de l'aplicació, que va ser la que va guanyar la Hackathon. Aquest és un altre projecte, que és un projecte que estem en aquests moments, que també ha rebut un finançament, i en aquest cas d'acció, i que lidera el clúster de salut mental, en el qual el que ens proposem, i la metodologia que utilitzem en aquest cas és la intel·ligència artificial, també la visió per computador, per intentar identificar quins poden ser persones de risc pel suïcidi en un cas concret, com pot ser les vies del tren. Nosaltres en aquests moments estem en procés, és a dir, és un projecte que encara no té resultats, però que estem treballant. Una mica el que jo volia presentar eren diferents paisatges. He presentat els paisatges d'aquells projectes que tenim financiats, però també és veritat que amb finançament propi i el de les pròpies empreses que col·laboren amb nosaltres, estem ara desenvolupant un projecte de realitat virtual. També hem presentat diferents convocatoris amb altres empreses, i també hem fet publicacions amb altres solucions tecnològiques, per exemple, per millorar l'obesitat a través d'adaptar una aplicació que ja hi havia per persones que tenien un trastorn alimentari. La idea era obrir una mica el ventall, què és el que estem fent des dels propis centres, en aquest cas el Consorci Sanitari de Terrassa, en relació amb un grup concret, que és el nostre, que som tots neuropsicòlegs, i com nosaltres estem utilitzant la tecnologia per poder millorar la qualitat de vida de les persones. I aquesta deixo de compartir i perfecte. Molt bé, moltes gràcies, Maite. Ens has fet aquí un repàs pels múltiples projectes on sempre que parlem sempre en tens algun projecte nou en marxa. Perfecte, doncs ara, si voleu, Adrià i Edgar, podeu connectar també les càmeres. I ara disposem d'una mitjoreta per fer una mica de debat. Veig que hi ha algunes preguntes aquí a preguntes i respostes, podeu deixar les que us assemblin. Jo tenia alguna, una mica per trencar el gel i començar, que si us sembla començarem per aquestes. Edgar, jo començo amb tu, perquè has parlat el primer. Ja ens vas explicar el projecte un dia, ara l'he tornat a sentir, i jo penso que, em sembla que de fet això ja t'ho vaig preguntar, però crec que per les persones els hi pot interessar. Explica'ns una mica més en detall per què incorporar Aimentia en un hospital millora el gold standard de tractament o de seguiment dels pacients de salut mental d'aquell hospital. Un hospital potser és una mica complexa de fer d'anàleg, però ho intentem i tant. Jo crec que principalment és una qüestió de... Hi ha molta informació que no s'està recaptant de forma correcta, que estem perdent molta informació degut a les eines que s'estan utilitzant, o d'algunes que no s'estan utilitzant perquè no hi ha aquesta comunicació, aquest rapport amb el pacient. Llavors, quan fem l'adequació tant amb la intel·ligència artificial com el model aquest predictiu, amb aquestes eines que el que fan és l'avaluació de control, que és de forma passiva molts cops, ens trobem amb variables
que no recullen abans i que impliquen també el motiu o l'entendre per què hi ha outputs diferents en pacients amb la mateixa patologia, amb el mateix tractament, etc. Llavors, sobretot, a més d'afegir eines assistencials, que això el que dona és la tranquil·litat, la seguretat que el pacient pugui estar atès en qualsevol moment, estàs donant també un servei d'alerta en pacients que siguin més complexes, en pacients que siguin amb major severitat, per identificar-los abans, per fer un fast tracking, per poder-los derivar abans, perquè també recordem que estem en un flux on els canals de salut mental estan molt saturats, és important poder detectar aquests perfils de risc abans i donar-los les eines molt més personalitzades que s'adequin, que generin major adherència, que és el que actualment falta amb aquests protocols que ens venen molts cops dels Estats Units, que la validació aquí de vegades es fa només amb una traducció, amb una mostra molt petita, i òbviament si no donem un model viu, no, com comentàvem abans, amb la IA, amb el que està passant i generem amb aquestes dades la millora i continuar validant els qüestionaris, les eines amb aquestes dades, ens trobarem obsolets sí o sí, per naturalesa del que és l'avanç en el temps. I, per tant, diguem que la vostra solució tant serveix per facilitar l'accessibilitat al sistema, és a dir, aquella persona que té un problema però no està diagnosticat o no sap on acudir, també ajuda en l'accessibilitat i després ajuda en una persona que ja està en el sistema a poder fer aquest seguiment amb aquestes enquestes, amb aquests indicadors, millorant l'estàndard actual, oi? Exacte. El nostre focus sempre va ser donar el suport al professional, treballar les eines del professional, òbviament, de cara al pacient, però ens hem trobat quan vam començar el projecte que inclús al web, com no teníem absolutament res clínic, no era més que una exposició tècnica, rebíem missatges de pacients, d'usuaris de la salut, buscant ajuda. Clar, ens va fer activar la bombeta i dir, ostres, no pot ser que deixem aquest pont trencat i no els ajudem a fer aquest pas. I és quan vam contactar amb les associacions, amb AISME, que ens ajudessin a fer aquest camí molt més segur, molt més transparent i que els acompanyessin a l'ajuda real, perquè recordem que estem en un món que, desgraciadament, hi ha molt d'intrusisme professional i s'ha de revalorar també la importància dels professionals, psiquiatres, psicòlegs, que són del sistema, tant públic com privat, i que si no portem a la gent que ho necessita cap a l'ajuda real, doncs seguirem amb aquests indicis tan dolents, seguirem amb problemàtiques a la llarga i és important que si realment ho necessiten puguin arribar i puguin entendre que la salut mental no és estigma, que la salut mental no és de ser valent, sinó que és un sistema que s'ha d'acudir quan ho necessita i és una solució. Y aprofito per linkar amb una pregunta del Pedro Jesús Vidal que diu: ¿os centráis en alguna enfermedad mental en concreto? Diu, no sé si lo mencionaste, jo crec que tampoc ho has... Jo crec que ho sé perquè m'ho has dit un altre dia, però crec que avui no. Sí. En català o en castellà? Ell pregunta en castellà amb el que tu vulguis, entenc que pots. Si has entès l'explicació en català, pots triar. Bueno, Pedro, pues responderé en castellano. Sí, empezamos con el espectro de ansiedad, depresión, fobias y espectro suicida, también en la parte bipolar. Y ahora, esto fue nuestro foco al iniciar, pero al ser una plataforma transdiagnóstica lo que nos permite es poder hacer la intervención y el control sin necesidad de seleccionar un diagnóstico o una etiqueta. Lo único que las herramientas que están posteriores para el tratamiento, para la intervención, pues faltarían de estas patologías que no hemos empezado a trabajar. Y actualmente, este año, por ejemplo, lo que estamos haciendo también es añadir la parte neurodegenerativas, a profundizar en el espectro bipolar, esquizofrenia y la parte farmacológica de reactivos. Esto fue nuestro foco y la intención es ir ampliando por lo que más llega a consulta, sobre todo que actualmente es ansiedad y depresión, y ampliar las patologías que existen para poder dar más herramientas específicas y que los datos sean vinculantes a esas patologías. Perfecte, gràcies. Doncs, Adrià, et faig una pregunta del Manel Serrano que diu: Adrià, ¿podrías compartir qué obstáculos habéis encontrado durante el desarrollo del proyecto? És una pregunta així fàcil de respondre. A veure com te'n surts. Fácil y no fácil. Era broma, era irònic. Sí, si te cuento todos los problemas, son de todo tipo, Manuel. O sea, depende de qué tipos de problemas estemos hablando, pero
Podemos empezar por los problemas técnicos. Siempre tienes problemas de que tu tecnología, si fuese tan buena, ya estaría directamente en mercado, la estaría usando cualquiera súper gran farmacéutica que tiene mucho más dinero para hacer el desarrollo, ¿no? Con lo cual, problemas técnicos tienes, ¿no? Problemas de validación tienes. Problemas cuando eres proyecto e inicias la startup, como el que dice, el problema es los contactos, no conoces a nadie, no sabes nadie del sector salud, tienes poco acceso a feedback, sobre todo, tienes poco acceso a médicos, a enfermeras, enfocando en mi sector, ¿no? Sector salud, tienes poco acceso a fabricantes, a todo, ¿no? Entonces, el poco acceso o los pocos contactos en un inicio influyen mucho. Problemas técnicos también influyen mucho, sobre todo al principio, para convencer a la gente de que esto tiene sentido cuando tu business plan, en teoría, ¿no? Tu análisis de mercado es un poco más complicado. Luego hay muchos problemas de fabricación. Nosotros ahora mismo nos estamos encontrando que la tecnología funciona muy bien cuando la tenemos fabricada a mano, que quiere decir que fabricamos los sensores de papel plástico a mano y los integramos a mano, pero cuando vamos a fábrica, donde al final puedes hacer tiradas pues, de 1000 sensores o más, aquí te encuentras las diferencias de robustez entre uno y otro, ¿no? Que dos sensores que a priori tendrían que ser iguales, ya que están fabricados a máquina iguales, no lo son, ¿no? Y te dan resultados distintos. Te falta optimización de esta fabricación y estos son recursos. Hablando de recursos, otro problema principal, al menos aquí en España, es el recursos, ¿no? El acceso a los recursos. Tienes que ser muy bueno, muy competitivo y tienes muchos problemas a veces para acceder a estos recursos y también para acceder a inversores, porque al final el riesgo aquí se valora muy distinto a lo que sería, por ejemplo, el riesgo en Estados Unidos, donde seguramente habéis oído que Estados Unidos pues, tienen mucha más aceptabilidad a este riesgo y al final les es mucho más fácil invertir, ¿no? Problemas luego de equipo, de dimensionar el equipo, de dónde vas a desarrollarlo, cuál es tu mercado, ¿no? Podemos empezar a hablar de todo, pero si tenemos que hablar ahora mismo de un riesgo o al menos un problema grande, también es la regulación, ¿no? Como he comentado, he puesto justamente la slide de la certificación, porque como dispositivo médico tienes que tener una robustez muy grande a la hora de presentar estos resultados, del track record que has hecho de estos resultados, de cómo lo aplicas y de cómo vas a llegar a esta aceptabilidad por parte de organismos notificados que son los que te dan el OK para poder vender en Europa, ¿no? Y todas estas barreras que tienes que ir superando lo que hacen es pues, complicarte muchísimo la vida, pero a la vez te dan una cierta calidad de producto y además te están haciendo que la mayoría que no están como tú caigan antes. Con lo cual es malo porque hay muchísimas barreras para llegar y muchos problemas por el camino, pero a medida que los vas superando vas destacando en frente a otros que no están pasando todo ello y esto te da una ventaja competitiva que al final es una de las partes importantes del sector salud y luego ya pasamos a patentes, ¿no? A modelos de utilidad, ¿no? Pero al final que la tecnología funcione y que todo lo que hay alrededor, no solo la tecnología, el producto, fabricación, equipo, todo, pues que todo concuerde, ahí es donde está la clave y los problemas son en cada uno de los ámbitos. Pero a lo mejor no te he respondido ni la pregunta, ¿no? Pero creo que he tocado todos los problemas que al menos me he encontrado y que me puedo llegar a encontrar. Ha sigut un bon repàs. Maite, et faig una per tu, que de fet està aquí al xat, et deien que felicitats pel projecte i que des de l'àmbit més personal, quin és l'aspecte o impacte que trobes més gratificant d'aquesta solució? No ha exposat quina, jo he pensat en Rememory, que és la que conec més, però potser des del punt de vista et refaig la pregunta. Des del punt de vista clínic, és a dir, quan tu has pogut aplicar aquest tipus de projectes, solucions, o Infinity, no? Que és un projecte que de fet teníem compartit des de l'EITAT també, què és el que ha sigut més gratificant? Com has pogut veure que els pacients feien un canvi de clic, potser, o quina és la teva vivència en aquest aspecte? Jo crec que jo tinc dues vivències. Una vivència és la part creativa del procés. És a dir, quan tu construeixes la idea de la solució, aquesta jo crec que és una part màgica de qualsevol cosa que fas vinculat amb la innovació. És a dir, el procés aquest d'innovar a partir de la necessitat clínica que tu tens com a clínic i quan això llavors tu combines, en el meu cas, amb els enginyers, que són els que han d'aconseguir que això es pugui materialitzar, jo crec que és una de les parts més gratificants d'aquest procés. L'altra part gratificant és que quan tu realment has passat a la part d'assaig clínic i realment tens resultats i els resultats són positius. I aquesta part és més gratificant que la primera. La primera és gratificant com a persona perquè el procés creatiu és màgic i la segona perquè és allò que tu vols, que és arribar a la gent i fer i aconseguir canvis en la gent.
Aquestes són les parts més bones i llavors hi ha les parts més doloroses. I les parts més doloroses jo crec que són les que l'Adrià deia, és a dir, sempre és el mateix, és la paraula finançament. Tots els projectes que he presentat avui són projectes finançats. Per aconseguir finançament de la Marató, d'IT Health, d'Horizon 2020, clar, tot això implica posar-te en un procés competitiu que, a més és altament administratiu, perquè hi ha una part molt administrativa de tot això, i en la qual competeixes amb molta gent i les possibilitats que tens de guany són realment molt poques quan tu has invertit molta energia, molta força. I moltes vegades quan arriba això, que és la part innovadora en la qual tu creaves una solució, la solució es va fent cada vegada més vella. És a dir, cada vegada li passa més el temps i, per tant, tu vas perdent oportunitats en el sentit de que hi ha una tecnologia més nova que possiblement tu no l'has pogut encaixar perquè encara estàs treballant amb la primera opció. No? Llavors, jo crec que lo interessant de tot això per mi al final com a clínic és que arribi a la gent. El més important per mi és que faci el traspàs cap a les persones. I aquí és on hi ha l'altre inconvenient, no la gratificació, sinó l'altre inconvenient, que és que realment jo que treballo a la xarxa pública de salut, doncs el sistema públic de salut, tot i que està fent molts intents, i en aquest sentit l'EM Connecta, i jo crec que són coses que s'estan potenciant des de TIC Salut perquè realment hi hagin unes aplicacions que puguin arribar realment a la cartera de serveis, la realitat és que no tenim res a la cartera de serveis. I per tant, no podem prescriure aquestes solucions tecnològiques perquè no les hem inclòs. No? I aquest és el gran forat negre on el 2021 sembla impossible que hi siguem, quan, per exemple, avui tant l'Edgar com l'Adrià presentaven tecnologies que estan molt a punt perquè realment puguin ser usades i canviarien la vida de moltes persones, però el sistema públic no ha previst encara com incloure'ls a la cartera de serveis perquè això pugui ser d'ús. No? Jo veia, per exemple, quan l'Adrià posava els costos i posava, no sé si ho he entès bé, menys de 2 euros, clar, jo pensava, si això s'inclou a dintre de la cartera pública és accessible, però si això s'inclou a dintre de la butxaca d'una persona amb trastorn bipolar, l'economia d'un grup d'aquesta població és molt minvada. No? Llavors, bueno, és a dir, sé que em demanaves per les coses gratificants, però són les gratificants i les altres que no són gratificants i que també jo crec que hem de posar en evidència en un espai com aquest. Molt bé, perfecte. Ben respost. No, està clar que per debatre s'han de posar les dues visions sobre la taula. Mira, l'Antonio Jiménez diu, bon dia, una pregunta per l'Edgar. Com prenen els psicòlegs que utilitzen la tecnologia, chatbots, intel·ligència artificial, per a tractar els pacients, tenint en compte que és una professió poc digitalitzada? Bé, s'entén, eh? Com incorporen aquestes tecnologies, diguem, més disruptives o innovadores unes persones, professionals que estan poc digitalitzats. Sí que és cert que tenim uns targets definits que molts cops van derivats dels rangs d'edat, però hem tingut aquesta desgràcia de pandèmia que ha ajudat al nostre favor a que tots haguem de donar un pas endavant en la digitalització, en aquestes eines, i que no només es quedin en consultes per videoconferència, no? Que realment existeixin eines, el que comentava la Maite, el que comentava l'Adrià, que van més enllà d'una connexió entre pacient i professional. Llavors, a més d'aquest accés a la tecnologia, el que nosaltres fem juntament amb les associacions és es fa un onboarding, es fa un seguiment personalitzat amb un assistent personal per cada professional perquè pugui explorar totes les capacitats que té l'eina. És una eina que jo sempre faig l'anàleg com el Microsoft Office. Tens molts mòduls i cadascú utilitza com ell vol o com necessiten els seus pacients i ho pot personalitzar al seu gust. Llavors, és normal que al principi hi hagi una corba d'aprenentatge que aquesta corba és la que nosaltres acompanyem perquè sigui molt més fàcil i no creï aquest possible rebuig pel temps, per entendre les tecnologies. I en quant a potser la part més ètica de la IA, que de vegades ens fa molta més por i s'ha de fer una mica més de pedagogia, això nosaltres ho hem treballat sobretot amb transparència, publicant tot el que hem fet tant de la recerca legal com els compliance que hem anat fent pel tema de les dades, els protocols, les validacions també juntament a l'Hospital Clínic, i això és el que genera la credibilitat de veure com diferent amb altres solucions que són al mercat, que no han seguit aquest procediment. Nosaltres ens aportem totes aquestes dades, aquesta informació al professional, que la pot revisar en qualsevol moment, es pot posar en contacte amb nosaltres sempre que ho necessiti per ampliar informació
I això ajuda a generar aquesta confiança, inclús a que ells mateixos ens aportin idees, perquè al final el que fem és crear aquestes eines, aquests nous mòduls a partir de les seves necessitats, tant de pacients com de professionals. Així que gràcies a tot això ens permet que hagi sigut molt més ràpid del que ens esperàvem i, òbviament, desgraciadament, la pandèmia ha ajudat a que sigui més ràpida l'adaptació. I, escolta'm, Edgar, el mateix Antonio et pregunta també si us enfoqueu al sector privat o públic. Hem començat en privat, però ja estem obrint els canals en el sector públic degut a la necessitat, tot i que és més complicat i potser aquí la Maite ens pot donar més informació sobre el camí, el procés, però és el que comentava ella, no? Que potser es troben una cartera de serveis que falten coses i hi ha productes que venen de la part privada, de la part acadèmica, que no acaben de fer aquesta transferència al sistema sanitari, i, òbviament, amb un filtrat i amb unes validacions que això és obvi. Doncs comencem sempre en la part privada, òbviament per la cartera de població, i ara hem treballat també estem en conversacions amb centres públics i també amb grups de recerca. Perquè, Maite, si l'Edgar o l'Adrià vinguessin a tu, no els coneguessis de res, no hem fet aquest webinar, i et diguéssim, escolta'm, tenim això, no sé si a la CST ho podríem provar, què passaria? I llavors a tu t'interessa i penses, ostres, sí, és un benefici pels pacients que tenim aquí al CST. Què passaria perquè ho poguéssiu almenys pilotar o implementar-ho? Per poder-ho pilotar, ho has de convertir en un projecte de recerca, ha de passar el FEIC de la institució i a partir d'aquí el pots convertir en un projecte de recerca. Podries fer l'assaig clínic, per exemple, perquè l'Adrià, allò que deia, pogués passar la CE Marc, que li és imprescindible tenir un assaig clínic. Un cop ha passat això i tu tens l'assaig clínic i tens resultats, jo, per exemple, quan he presentat els projectes que tenim nosaltres, hem passat ja assajos clínics i tenim resultats. El problema d'aquí és que quan llavors jo volgués aplicar la tecnologia de l'Edgar o de l'Adrià, nosaltres som una institució pública que qui dona els diners perquè puguis fer l'assistència és el CatSalut. I, per tant, si el CatSalut no dona aquests diners a l'hospital per poder aplicar això, com a professional no tinc accés a això, perquè això no és gratuït, això té un cost. Aquest és el buit que hi ha. És a dir, ara anem omplint el buit de l'eficàcia a través de les obligacions de la CE Marc, que també té les seves limitacions, perquè un assaig clínic és una cosa que no és ràpida, és una cosa que necessita un procés, que has d'aplicar el mètode experimental, que has de randomitzar, que has de triar la mostra, per tant és un procés llarg, però un cop has tingut l'evidència científica, això no té relació amb la compra. És a dir, l'única aproximació de compra que hi ha són coses com la compra pública innovadora, però tampoc sabem si al final d'aquesta compra pública innovadora això entrarà a la cartera de serveis. És a dir, el gran problema que tenim és que ni l'Adrià ni l'Edgar avui, encara que demostrin l'eficàcia del que estan fent, el sistema públic no té els mecanismes preparats per poder encabir els productes que ells estan treballant. Aquest és el buit que jo crec que és temporal, simplement és una qüestió de temps, però és un temps que va lent, perquè la tecnologia la tenim, nosaltres som competitius i els malalts ho necessiten. És a dir, aquest és I, per tant, tenim solucions que segur que poden millorar l'assistència, que a més no substitueixen a ningú, sinó que complementen i fan la feina molt més eficient i, en canvi, tenim un sistema que no està preparat per fer-ho a nivell públic i nosaltres tenim una sanitat pública i universal. Vol dir que això és un element que hem de resoldre i que suposo que fòrums com aquest d'aquí també han de servir com perquè l'administració prengui decisions en relació a allò que ja té al cap que ha de fer i que està fent intents, com deia abans, no? És a dir, de la mà de TIC Salut s'està fent projectes com Connecta per poder fer aquesta vinculació. I això ha de tenir connectivitat i això s'ha d'integrar a la cartera. És veritat que tota solució s'ha d'integrar també al GIS, és a dir, i això vol dir que, clar, tenim molts proveïdors diferents i, sobretot, en salut mental, el nombre de proveïdors és altíssim i vol dir GIS diferents, que s'ha de veure com tot això s'incorpora, si ha de ser des d'una estructura com la meva salut. Jo crec que hem de fer molts canvis, però tenim una gran limitació. És a dir, som un país que creem, que som capaços de crear solucions innovadores, competitives, que, a més, rasquem diners de fons europeus de tot arreu, però en aquests moments el nostre accés a la població és molt limitat i és una realitat. Sí, i si em deixés incorporar, a més, Maite, clar, des del punt de vista entitat
pública és aquest el problema, no? No existeix un canal bastant clar, no? On tu puguis dir, arribaré aquí, llavors compraré i vendre. Llavors, com a startup, tu el que necessites molts cops és aquest finançament per poder arribar fins a aquest punt, no? Que és tot el desenvolupament fins a marcatge C, arribar a producte, però és que després tens tota la part de comercialització. Tu com a startup no tens un equip de ventes, no? I en aquell punt segurament no tens els recursos. Llavors, o vas a través d'una farma, que és el que et fa la distribució, o intentes muntar el teu equip petit i vas convencent. Què vol dir convèncer? Que has de convèncer molts professionals perquè facin el puix després a CatSalut o a l'entitat pública que toqui perquè al final puguis arribar a vendre aquest producte, no? I aquí és on et ve l'inversor i et diu però és que el sector públic ara mateix no té un canal com perquè ho puguis fer, llavors jo no et ficaré els diners. I aquí arriba ja el loop aquest on arribem, on tu vols arribar a un punt de tenir un producte per vendre'l, però el canal per vendre'l no està clar, l'inversor no se'l creu, no et fica els diners, no pots muntar equip comercial, no pots convèncer metges que o almenys ensenyar-los els resultats o arribar a tots aquests metges que no podries arribar tu sol com a startup i al final et quedes allí, no? Llavors, clar, el risc molts cops resideix en que quan tu tens el producte sanitari que pot servir, que has demostrat que pot servir, fins i tot en aquest punt pots tenir problemes de no arribar a vendre res o no ser rentable i llavors al final no podem muntar ni equip ni empresa al voltant perquè hi ha un problema de venda al final, no? De market access que se li diu. Llavors, bueno, és un loop complicat que jo crec que també estem en bon camí perquè a poc s'està intentant de solucionar, no? I cada cop és més accessible, compra pública innovadora, entre altres, però bueno, anem lents, com a país anem lents. Correcte. Doncs, és que aquesta és una de les grans problemàtiques que nosaltres que anem veient diverses startups que impulsem, sempre aquell moment de dir ja tinc la solució, ho he demostrat, però llavors en el moment de dir vale, i ara com faig que un centre ho implementi? No? Llavors aquí hi ha infinits problemes, temporalitats molt grans i clar, també hi ha molta inversió feta, en algun moment l'has de començar a recuperar perquè l'engranatge segueixi i sí, és el... En fi, entre tots anem treballant. A veure, la Vanessa preguntaba, digo, es una pregunta un poco para todos. Digo, ¿qué herramientas usan los diferentes proyectos para implicar y empoderar a las personas que acuden a terapia? Digo, sé que algunos lo habéis comentado un poco, pero si podrías contar-nos algo más. És a dir, ja estem a persones diagnosticades que acudeixen a teràpia. Si voleu fer una frase cada un per dir com cada una de les vostres experiències, com els empodera. Si vols, va, l'Edgar, que fa estona que no parla. Doncs és el que hem comentat abans a la presentació. Crec que totes les eines, no només en el moment que estan tractant o intervenint, no? Prèviament en l'anàlisi, el desenvolupament, aquesta creació i la validació, i són partíceps molt millor perquè serà molt més eficaç, hi haurà major adherència i un cop estan en actiu, doncs que siguin eines, el que comentàvem abans, que siguin vives, que realment tinguin en compte el feedback de si estan funcionant, de si no estan funcionant, de com estan funcionant amb aquests pacients i com les estan utilitzant. D'aquesta forma es poden millorar. I després jo crec que una cosa molt important, sobretot nosaltres que treballem la IA, és humanitzar aquest procés, perquè si no espanta molt. Quan parlem d'IA, tant els professionals com els pacients, no? Pensem en chatbots, en Google, en coses de tots colors. I clar, la intel·ligència artificial que apliquem en salut doncs està limitada, està supervisada pels professionals i és el professional qui fa el salt d'aquesta informació, la sintetitza o la transmet al pacient. I el pacient el que té són aquestes eines assistencials que en el moment que el seu professional no pugui ser-hi, però les ha supervisat i les ha posat a disposició del seu professional, doncs estigui acompanyat. I jo crec que això és una cosa molt important en salut mental, si em permeteu un incís personal, no? La salut mental és una cosa que ens afecta a moltíssims, tant directament com indirectament. I molts cops els problemes que ens trobem amb aquest tipus de pacients és pel fet de no poder haver arribat a l'ajuda a temps o en aquell moment, és quan, desgraciadament, les coses es compliquen. Llavors, crec que és molt important que el pacient sempre tingui al seu abast almenys un petit canal, que no és el professional, però que pugui arribar al professional o en aquell moment d'episodi crític que pugui tenir una assistència concreta, clínica, validada, supervisada, per guanyar temps i per poder arribar posteriorment a l'ajuda. Tu, Adrià, què diries? Específicament el dia que la teva solució arribi al mercat, què serà el que el pacient més valorarà en quant a l'empoderament? Jo crec que la immediatesa, no? O sigui, tu tens una eina que et permet una immediatesa de tenir certs resultats. Llavors, em fa mal la cama. Em fa mal la cama per què? No? Perquè tinc uns nivells de liti molt alts, perquè estic bé, no?
què és el que tinc, no? Jo tinc una acció i reacció, llavors si jo tinc algun problema, jo puc medir aquesta reacció. Que després tot això està supervisat pel professional perquè tu sol, a no ser que siguis un pacient molt empoderat i molt professionalitzat, no pots diagnosticar-te tu mateix. Però sí que és veritat que normalment el metge ja et diu si estàs entre aquí i aquí, tranquil. Si passes d'aquí, avisa'm. Aquest avisa'm és com ho he de fer, avisar-te, no? Si no sé quins nivells tinc. Llavors, el que fa la nostra eina és això, és donar una facilitat de que tinguis una visió objectiva de com està la teva salut internament i que tu puguis tenir una reacció acorde, que no perquè simplement avui et faci mal al cap creguis que tens un problema i hagis d'anar al metge. Aniràs quan realment toca i al final serà un win-win tant per tu, perquè no te preocuparàs tant i no tindràs aquesta angoixa de com de malament estic, perquè podràs mínimament saber-ho i després sempre tens el doble check amb el metge, que és important i és necessària, on serà ell el que et dirà, mira, canviarem aquestes pautes de comportament perquè potser amb això no, la cosa va malament. Al final, això és el que li dona al pacient, una eina de tranquil·litat i de comunicació objectiva amb el metge que sigui molt més senzilla. I tu, Maite, afegiries alguna cosa en relació a això amb les teves experiències? A veure, les meves experiències sempre es basen en intentar fer solucions que facin, per exemple, que la rehabilitació cognitiva, que és un dels meus targets, sigui més accessible i més democràtica, en el sentit que pugui arribar a tothom, però sobretot que sigui més eficient i més eficaç. I llavors jo penso que el que han aportat les diferents tecnologies és que et permeten fer intervencions més eficaces de les que teníem. I en aquest sentit jo no em quedaria amb una tecnologia, és a dir, nosaltres estem fent servir des de visió per computador, estem fent servir realitat virtual, realitat augmentada, evidentment intel·ligència artificial per poder fer models predictius, és a dir, que anem amb un ventall immens perquè jo crec que tot això es pot encabir i tot depèn de la pregunta a la que vulguem respondre i de les necessitats, evidentment, a les que vulguem atendre. Per tant, jo diria que en el nostre cas la tecnologia el que portarà és una millora dels nostres tractaments i aquest seria el resum. És això el que volem i el que penso que pot fer la tecnologia. La tecnologia està al servei de millorar l'atenció a la població i a la ciutadania en general. Perfecte. I, Edgar, hi ha un comentari aquí, no és ben bé una pregunta, de l'Enric Aragonès, però diu, tot i que ho ha explicat molt per sobre, s'intueixen els avantatges de l'eina que ha presentat l'Edgar. M'ha creat l'atenció de forma positiva l'abordatge transdiagnòstic que s'adapta molt a la realitat clínica, especialment en atenció primària. Molt més que eines específiques per depressió major o per trastorn de pànic, per exemple. Vols comentar alguna cosa, ja que diu que ho has comentat per sobre, potser algun detall més podries donar i amb aquesta ja tancaríem, seria l'última pregunta. Estàs mutejat ara, no et sentim. Perdó. No, deia moltíssimes gràcies, Enric, pel comentari i la pregunta. Jo crec que el model transdiagnòstic és el que ens està permetent ara realment entendre molt millor el que és la intervenció, tant avaluació com a control a salut mental, perquè és el que dèiem abans, ens falten unes variables dimensionals que no teníem fins ara, aquests biomarcadors, la part genètica, com la connectàvem amb aquestes patologies, amb aquesta comorbilitat d'altres malalties i de vegades també orígens de malalties, podem parlar pal·liatius oncològics que deriven, com un projecte que estem fent a Sant Joan de Déu, amb una atenció en salut mental, tant pels pacients ingressats com per les seves famílies. Llavors, totes aquestes relacions són coses que mitjançant la intel·ligència artificial, mitjançant aquest big data, no? Entre cometes, no m'agrada dir big data ni aquests termes tan fancy, perquè molts cops ara s'han convertit com el bio, no? I a vegades s'utilitzen de forma errònia, però sí que aquests models de Big Data, d'intel·ligència artificial, doncs ens permeten que els professionals que són qui han d'intervenir, els que han de fer recerca, tinguin més informació per adequar cap a on ha d'anar aquestes línies. I el transdiagnòstic, més enllà de la complexitat que pot tenir de les patologies, de la relació, en quadres clínics que són complexos de salut mental o no tenim una empírica directa com un anàlisi de sang, com un test. Bueno, per exemple, la Laia està fent una feina brutal amb tema de liti perquè sí que té una precisió dels valors de liti, no? I això per bipolar és superimportant. Però no en totes les altres patologies tenim aquests indicadors com proves realment empíriques. Llavors, costa molt en uns quadres clínics tan complexes, més subjectius, si em permeteu, entendre si aniran per aquí o aniran per allà els nostres pacients. Aquesta predictiva és amb el que nodrim aquest transdiagnòstic que ens permet ser molt més àgils, més ràpids i poder atendre tendències negatives de forma anticipatòria per prevenir, que és el més important.
Molt bé, perfecte. Doncs mireu, són la 1 en punt, així que crec que és el moment de tancar-ho per ser puntuals. Moltes gràcies als 3 ponents d'avui per prestar-vos a participar. Jo crec que ha sigut unes presentacions individuals molt interessants i el debat ara que hem pogut fer també amb moltes preguntes que hem pogut respondre. I res, agrair-vos a tots la vostra assistència i que bé que seguirem informant de les nostres activitats i de fent diferents webinars en diferents temàtiques que seguirem fent. I res, amb tot això espero que passeu un fantàstic dimarts i ens veiem molt aviat. Una abraçada per tothom. Adéu. Un plaer. Moltes Adéu, gràcies. merci. Gràcies.